La prova motociclista de pujada dels Brucs va ser la primera pujada de muntanya en moto del país i una de les competicions més populars del seu temps. Aquesta prova, organitzada pel Motoclub Deportivo Barcelona, es va disputar anualment entre el 1913 i el 1922 i discorria per un tram d'11 km des d'Esparreguera fins al Bruc. La pujada als Brucs va contribuir en gran mesura a popularitzar el motociclisme a Catalunya, ja que feia poc més de 10 anys que s'hi havien començat a introduir els primers vehicles de motor. Frederic Joan de Alegret fotografia la cursa del 1915 per la revista Espai. En aquesta edició, Clarasó va quedar classificat primer en la categoria de 1.000 centímetres cúbics. Moto matchless, pneumàtics continental, amb un temps de 14 minuts 9 segons. I Lluc, segon de la mateixa categoria, sobre moto New Hudson. Els participants habituals d'aquests tipus d'esdeveniments acostumaven a ser joves de famílies benestants, sportmen, tal com se'ls anomenava a l'època. També era freqüent la participació de corredors estrangers, ja que Barcelona acollia una nombrosa comunitat d'europeus, sobretot abans de 1914. Ja en la primera edició, el 1913, un participant d'origen anglès va aconseguir el tercer lloc, Louis Alexander. Al llarg de les primeres edicions de la cursa, durant el període 1913-1917, trobem pilots estrangers classificats com ara Zala, Lick, Slavon, Foster o Whitehead. El posterior esclat de la Primera Guerra Mundial va fer que haguessin de tornar als seus països d'origen per incorporar-se a l'exèrcit.